Són tres els pilars fonamentals sobre els que es basa qualsevol creació musical. Ja hem parlat de la melodia i el ritme, i avui ens centrarem en el tercer element, l'harmonia. La paraula harmonia fa referència a la idea de conjunt, per tant, la entenem com la unió de sons simultanis, és a dir, notes que sonen a la vegada. Per tant, l'acord serà la base. Els acords poden estar formats per diverses notes. Alguns compositors, com Korsakov, consideren un acord quan dues notes sonen al mateix temps. Altres, en canvi, parteixen de tres notes, però en podrem trobar de 4, 5, 6 o moltíssimes més. Aquesta forma vertical d'entendre la música ens condueix a parlar sobre els acords majors i menors. Parlem, doncs, dels modes musicals. Anteriorment, existien diferents sistemes per a nombrar els modes, però a partir del segle XVII s'introdueix el sistema bimodal, és a dir, utilitzar dos modes, el mode major i el mode menor. I com diferenciar-los? De manera general, aquests modes van relacionats moltes vegades amb les emocions. Tendim a associar el mode major amb les emocions més alegres i els menors amb les més tristes. Però hem d'anar amb cura. No sempre és així. Escolta aquest fragment. Esta peça és coneguda mundialment com tristesa, però està escrita en mode major. I per tant, la relació amb els sentiments ve marcada més bé per la relació de tots els elements que no sols del mode. Per poder comprendre els modes, haurem de parlar de nou dels sons de les escales musicals. Partim de la idea simplificada que la distància més curta entre dos sons és d'un semitò, tot i que actualment podem aprofundir molt més. Doncs bé, el mode major agafa com a patró les distàncies que trobem a l'escala de do major, que si observem al piano, sols utilitza les tecles blanques. Per tant, la base de qualsevol escala major serà to, to, semitò, to, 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 semitò. De la mateixa manera, prenent l'escala de la com a referència del mode menor, el patró és to, semitò, to, to, semitò, to, to. A partir d'ací es formen totes les escales, tant majors com menors, i per tant, naix l'harmonia que acompanya aquests patrons. Tot i que les opcions dels acords són infinites, principalment ajuden a crear la base i a unir els diferents elements, seguint la mateixa línia de pregunta i resposta, com per exemple quasi tota la música actual es pot resumir en els tres acords principals, que són primer grau, quart i quint. El primer servirà com a acord de relaxació, mentre que el quart i el quint s'utilitzaran per crear la tensió de la frase de pregunta. Però de tot això en parlarem més endavant. Fins prompte!